Mar representa la propera parada en l'exploració humana del, del sistema solar. Eh, crec que eh, tot l'entusiasme generat amb el programa espacial quan es va arribar a, a, la Lluna, als anys 60 i 70, doncs eh, ha quedat amb un no res. Eh, la gent pensava que era la primera etapa d'una exitosa època amb la qual... Eh, Eh, diguem, la humanitat Eh, disposaria d'assentaments eh, humans a diferents indrets que, que culminarien amb la colonització del sistema solar i possiblement algun dia podríem començar fins i tot a pensar en explorar altres sistemes eh, planetaris. De la mateixa manera com els humans hem explorat primer els nostres eh, continents més afins i en altres èpoques doncs, eh, gràcies a grans eh, vaixells vam poder colonitzar altres eh, continents i anar més enllà de, del vell continent. No? El problema a nivell tecnològic més o menys està ben solucionat, és a dir, regularment enviem eh, missions espacials que eh, arriben a l'òrbita de Marc, fins i tot sabem com dipositar objectes que després es desplacen per la superfície i ens envien aquestes magnífiques imatges del nostre eh, planeta vermell, eh, el planeta vermell del sistema solar. Tot i, tot i que des d'un punt de vista eh, tècnic, Eh, hi ha eh, substancials diferències quan abordem un viatge no tripulat amb, eh, en comparació amb què passen, quins són els riscos per a un viatge tripulat. Una missió fallida, doncs bé suposom d'alta baix a nivell econòmic. Però bé entre dins de, de, dels problemes que presenta la, el, el programa espacial. Eh, en canvi, tot el que representi hi eh, pèrdues de vides amb, amb l'exploració de l'espai, i tenim un parell d'exemples en, el, en els dos accidents mortals del transbordador espacial. Això suposen realment un' delta baix de tal calibre que han suposat aturades eh, durant anys eh, del programa espacial per a la gran pressió diguem, de la societat en, envers aquest tipus d'accidents. No? El essencial que presenta eh, la, la, el viatge tripulat a mar és doble. D'una banda, eh, el risc de que durant el trànsit, des de la Terra fins a Mart, algun tipus de fenomen solar de gran potència, algun tipus de, de fenomen eh, de, de fulguració, algun tipus de fenomen provoqui una pluja de radiació inesperada que pugui eh, afectar eh, greument la vida de la tripulació. De fet, fins i tot es calcula, i he sentit opinions d'especialistes de, en la matèria de, de l'Agència Espacial Europea, que comenten que l'esperança de vida d'una eh, tripulació en un viatge a Mart seria al voltant de 10 anys només, per tota la tripulació. Per tant, és un risc que cal eh, tenir molt present abans de realment iniciar una empresa eh, condemnada fins a cert punt al fracàs des d'aquest punt de vista. No? I el problema a part de de del problema ja lligat a la, a la a la a l'exposició accidental a radiacions quan escapem de, de del nostre entorn terrestre, que en el qual tenim protecció via dos mecanismes, un és el camp magnètic terrestre, que bàsicament serveix d'escut per partícules carregades, protons, electrons, etc, que poden provenir eh del sol o d'altres indrets eh de l'univers. Eh, uh, aquest és un dels mecanismes de protecció. El segon és la capa d'ozó que ens protegeix de les radiacions d'alta energia, eh, uh, rajos gamma, etc. Val? A la superfície de Mart, bàsicament, hi ha una molt tènue atmosfera de només 7 milibars. Això és insuficient per provocar qualsevol mena d'apantallament de, de, de les radiacions d'alta energia, no hi ha usó. per tant ja estaríem exposats a eh, fenòmens d'alta energia als quals diguem, eh, no, no, no estem exposats a la superfície terrestre. I d'altra banda tenim el, el problema de l'absència de camp magnètic en el planeta, que es tradueix precisament en una major facilitat per partícules carregades d'assolir els nivells de superfície. Per tant, el fenomen és doble, les conseqüències no se saben exactament quines poden ser, no hem tingut mai gent exposada a nivells de, de, de radiació continuada eh, durant, durant molt de temps, però ja dic, les esperacions més pessimistes auguren potser 10 anys d'esperança de, vi de, vida a una tripulació que, que decideixi fer un viatge, un viatge d'aquestes aquest, característiques.